Doncs comencem. Gràcies per venir. Gràcies. Miriam, per estar aquí i ajudar-nos a començar el cicle Empoderem-nos. Comencem amb aquesta xerrada titulada La gestió de l'aigua a Catalunya i la remunicipalització, en col·laboració amb Aigües Vida. El cicle d'Empoderem-nos el que vol és posar a debat certes problemàtiques de caràcter municipal a través de xerrades i tallers o tot el que pugui ser susceptible a portar temes municipals, com per exemple avui la gestió de l'aigua i la remunicipalització, que és el tema que potser lliga més amb el municipi, o altres temes que ja anirem treballant a partir de setembre, com el top manta, la gestió de residus, els drets laborals a l'hostaleria, etcètera, etcètera. Ja anirem posant títols i dates a les següents xerrades. Res, no diré res més. Ja si després la Míriam Planas, diu la Guida, us parlarà del tema. Després, una tureta, hi haurà una ronda de preguntes, si en teniu, una mica de debat. Un comentat, doncs, que si podeu esplaiar i insultar si voleu, tallar Sí, el que faci falta. I res més. Gràcies. doncs, m'he presentat, jo he estat de la plataforma Aigües Vida. La plataforma Aigües Vida està formada per entitats veïnals, sindicals, ecologistes i fins i tot de cooperació. És una plataforma que va néixer arrel de l'Expo de Saragossa, on es van trobar diverses plataformes que treballaven en el tema de l'aigua, i va començar a construir principalment les lluites per visibilitzar els models de gestió d'una banda i d'altra banda els ecologistes que treballaven més els temes ambientals. I a partir d'aquí neix la plataforma Aigües Vida amb voluntat una mica d'agrupar totes les lluites per l'aigua del territori i donar-hi veu. I començar a posar una miqueta de llum en aquest tema que durant molts anys ha sigut molt opac i podríem dir que no gaire revolucionari. Llavors, per començar, jo us he portat un gràfic que situa Catalunya al costat del món. I confrontem una miqueta quins són els models de gestió que tenim al món i entre públic i privat. Llavors veiem que a escala mundial, no? Si comparem la quantitat de models de gestió públics i models de gestió privat, ens trobem que hi ha un 90% de gestió pública enfront d'un 10% privada. Si anem a veure què passa a Europa veiem com la gestió privada va augmentar i ens trobem un 20-30% de gestió privada i un 80% de gestió pública. A Espanya, aquest número encara, la gestió privada encara augmenta més, ens trobem en un 50-50, i a Catalunya succeeix una cosa molt curiosa, que és que tenim més d'un 80% de gestió privada enfront d'un més d'un 20% de gestió pública. Llavors, això és una miqueta per situar, perquè nosaltres partim de la base que aquí la gestió sempre està en privada, però quan en cobrim el punt de vista i mirem el món, veiem que en realitat és una anomalia, que és una cosa que no succeeix a tots els països del món i que no sabem què és, potser un model neoliberal o... no ho sé. Llavors, el que jo us presentaré, la xerrada l'estructurada en tres parts, un mes. La primera és una mica arrel del panorama mundial i d'on neix aquest model neoliberal i de privatització de l'aigua i a què respon, per entendre una miqueta, per entendre també els arguments que hi ha al darrere i poder veure com estan desmuntant la democràcia des d'allà. La segona part es centra en la situació de Catalunya, que és el que hem estat treballant en Aigües Vida els últims anys, i per últim, no, per acabar amb una miqueta alegria, esperança, que és el que des d'Aigües Vida proposem i que és el que està passant arreu del territori durant aquests últims anys. Llavors, per començar, ens anem als anys 80,
on estudiar dins de la... no anar fins a principis del segle XX, que també podríem veure com van néixer les plantes espirals de Catalunya, però ens situem als anys 80, on hi ha una crisi mundial de l'aigua que encara duraria avui, i ens trobem amb 1.000 milions de persones que no tenen accés a un servei d'abastament d'aigua, és a dir, no tenen aigua baixeta de casa seva, i més de 2.600 milions que no disposen de sanejament adequat. Aquestes xifres s'han anat reduint avui en dia, però de forma molt petita. Però és en aquest context que comencen a veure les empreses i alguns models, si vols passar. Bé, això és el marc mundial, l'accés a l'aigua potable. També és interessant veure quines zones són les més afectades per aquesta crisi mundial de l'aigua. Perquè després veurem on actuen les empreses i si actuen per millorar aquest accés o actuen per als altres interessos. No? Trobem que la zona d'Àfrica subsahariana és la més afectada i també el sud-est asiàtic. I Amèrica Llatina també, però amb menor mesura. En el mapa de sanejament es trobem exactament la mateixa situació i què passarà amb aquesta situació? Comencen llavors algunes mesures, no? Davant d'aquesta crisi mundial de l'aigua, neix l'escola de Chicago, que començareu bé, liderada per Ronald Reagan i Margaret Thatcher, que comencen a proposar unes noves polítiques neoliberals per poder adreçar, ells diuen, entre d'altres, aquesta crisi mundial de l'aigua. Llavors, així, presentant l'Estat com un ens incapaç de solucionar aquest problema, que no té dinamisme, que no té capacitat d'inversió, i llavors, d'altra banda, ens presenten un model privat que té capacitat de dinamisme, capacitat d'inversió, que pot solucionar aquests problemes, no? Que serà la gran solució. Això és un model que neix en aquests anys i que encara dura avui en dia de forma encara més profunda i molt més implantat cada cop més a casa nostra. No? Va començar des d'aquesta escola de Chicago i va anar quedant poc a poc fins a arribar al vocabulari i a tot arreu. Només a veure l'exemple, per veure una miqueta què deien sobre l'aigua els documents que ens van promoure al Consell de Washington, tenim algunes frases com que els recursos hídrics han de citar-se seguint els principis de mercat, que els serveis d'aigua han de ser considerats un bé econòmic, en front d'un bé comú, o un servei públic, com haurien de ser considerats, que els usuaris d'aquests serveis passen a ser consumidors o clients, i que tenen dret als mateixos com a clients. Que és una política diferent a la que hauria de ser si estiguéssim parlant d'un bé comú o d'un servei públic. I per últim, que els serveis d'aigua i sanejament han de ser subministrats per operadors privats, que sempre seran més eficients que els operadors públics, i com més no sigui la regulació, millor serà l'operador. Això, des dels anys 80, però és de rabiosa qualitat perquè cada cop ho estem veient més. Aquí tenim un quadre on es donen els condicionaments que es van donar als anys 80 per als plans d'ajustament estructural, que són les polítiques que es van fer a l'Amèrica Llatina, molt semblant a les que estem patint avui al dia a Europa, amb plans d'ajustament estructural a Grècia, Espanya, cap a 1.000 anys. Però això ja es va donar als anys 80 a l'Amèrica Llatina i a Àfrica, i ja veiem com condicionaven aquests crèdits a la privatització de les xarxes, a vendre-les, etc. Què va passar? Si passem? També veiem algunes de les... Seguim amb algunes de les frases que busquen una miqueta per aquestes polítiques i que encara segueixen avui en dia, no? Veiem, per exemple, a Gerard Payen, el president del COFET, que és la Federació d'Operadors Privats Mundials, que directament al Fòrum Mundial de Marsella de l'any 2012 deia si no hi ha diners, no hi ha aigua. Clar, això xoca directament amb la idea que tenim de proveir un servei públic que necessita que es doni abastament a tothom, garantia d'abastament, que l'aigua la pugui tenir tothom, aquí estem dient que si no hi ha diners no es donarà aigua, i aquest és el tipus de model que promouen aquests operadors privats. Amèrica Llatina també es va veure com aquest flanc d'ajustament estructural que li han portat a la privatització de moltes empreses. Finalment, va ser comentat pel Banc Mundial cap a l'any 2000 que aquest model començava a fracassar.
I a conseqüència d'això, moltes d'aquestes multinacionals, Veolia principalment, es va retirar dels països d'Amèrica Llatina perquè per incompliment de contracte, perquè no havien fet també això de deixar gent desesperada, perquè no havien complert els requisits que havien signat amb els contractes, i això va comportar un límit, bueno, que és, nosaltres anomenem el fracàs de les privatitzacions d'Amèrica Llatina, on es van cancel·lar 200 dels contractes. Tot això, en aquest any 2000, els moviments socials comencen a veure com aquest model liberal no està portant tot allò que s'havia promès. Aquesta vida, aquest dinamisme, aquesta capacitat d'inversió, solucionar la crisi mundial de l'aigua. I això obliga a començar a parlar de dret l'aigua com un dret humà, enfront de tot l'estat del clientelisme, d'aquestes polítiques no liberals. Es comença a promoure des dels drets, des dels moviments socials, reconèixer l'aigua com a dret humà i finalment el 2010 s'aprova per les Nacions Unides que l'aigua és un dret humà i comença a canviar aquesta òptica i que ha de ser garantit per tothom independentment de que ho pugui pagar o no pugui pagar. Tot i així, veiem com el 2011, després que Itàlia votés el referèndum a favor de l'aigua pública, amb més d'un 80%, més d'un 70% de participació i amb un resultat positiu, des de la Comissió Europea s'envia una carta al primer ministre dient molt bé que voteu, però tot i així nosaltres volem que l'aigua sigui viva, perquè tenim un dèficit, hem de reduir el mateix discurs. I això, i aquesta situació s'està repetint a Grècia, on directament els moviments socials ja no senten que des del país es tingui la sobirania per decidir quin model es vol perquè s'estem posant des de fora. Fem el mateix, no? Que parlés de salari d'Amèrica Llatina als anys 80, no tenen res. I aquí una diapositiva per veure qui són aquestes empreses privades, principalment europees. També s'ha de saber que Europa és la cuna, no?, d'aquestes empreses privades d'aigua, amb Veolia, sobretot França, Suez, que aquí és en part, i també Aqualia, que és també una. Però les dues principals són Veolia i Suez. Aquí us he posat un document que explica una miqueta quines són les seves motivacions. Passem veient quin és el model que ens passareixen i què és el que ens interessa. Llavors, es presenta les alternatives de finançament per una empresa d'aigües privada. Veiem que en qui es busquen, evidentment, perquè són una empresa privada, és rendibilitat i seguretat. En cap cas, promoure l'accés a l'aigua ni solucionar un problema de la societat. I per fer-ho, ells defineixen tres models que tenim a continuació, que expliquen quines són les millors solucions per a ells. Llavors, si hi ha possibilitat de repercutir cost sobre l'usuari, és a dir, que els habitants poden pagar per aquesta aigua, llavors el millor són col·laboracions públic-privades perquè tindrem el retorn d'aquesta inversió que fem. Si hi ha possibilitat de repercutir els costos, però és inviable econòmicament, és a dir, que tindrem protestes, que tindrem revoltes, que la gent no voldrà pagar, aleshores millor que s'obrir el sector públic perquè nosaltres no podrem ocupar els costos. I si no hi ha possibilitat de repercutir el cost a l'usuari, és a dir, que no voldran pagar, doncs directament no hi entrem. Llavors tornem a veure aquest mapa que veiem al principi, on estava més afectat, o sigui, on era més greu la crisi mundial de l'aigua, que havíem vist que a l'Àfrica subsahariana i al sud-est asiàtic, i veiem que on van anar les multinacionals a invertir principalment va ser l'Àfrica Llatina. Per què? Perquè allà era on hi havia possibilitat de comprar els costos que ells invertien en les inversions. Llavors, això és una miqueta com es promou aquesta privatització i d'on veurem tot aquest discurs que Catalunya està molt impregnat d'eficàcia, d'eficiència, que un operador privat ens prové d'aquesta inversió que tant necessitem i que nosaltres no podem proveir d'una altra forma. I el resultat que tenim a Catalunya és que l'aigua que va partir va ser una participació nul·la en les polítiques d'aigua a casa nostra. Què trobàvem? Que el 2011 es va fer un congrés de l'aigua, bueno, una trobada per decidir les polítiques de l'aigua, no? Quan està la nova política de l'aigua i les infraestructures previstes? Entraven 1.200 euros per persona. Qui ho parla, això?
l'aigua és vida global, això ho van entrar. I llavors, el 2011, ens trobem un segon primer congrés d'aigua organitzat per una associació que diu Amigos de Amics de l'Aigua, Catalunya, i ens trobem 72 ponents on hi ha un representant de la societat civil. Això és el panorama que tenim a Catalunya en l'any 2015, de com es decideixen les polítiques de l'aigua a casa nostra i quin tipus de participació hi ha des de la societat. Està clar, hi trobem qui participa, que són les empreses privades i alguna empresa pública que tenim allà a Catalunya bastant quasi igual. En tot aquest context, comencem a investigar perquè no hi ha dades de quin és el model de gestió que tenim a casa nostra. Sabem que quasi tot arreu tenim el parc, però fins on arriba això? Les concessions quan s'acaben? Què està passant? No hi ha com a mapa de l'Agència Catalana de l'Aigua que ens expliqui què succeeix. Llavors, des d'Aigua és Vida, es decideix enviar una carta a tots els ajuntaments de Catalunya demanant quin és el tipus de gestió que tenen, quants parcs d'aigua s'estan efectuant ara al seu municipi, perquè a partir de l'any 2013 comença a créixer, que fins i comença a créixer molt els parcs d'aigua a Catalunya, i ningú ha rebut la crisi, i ningú fa control amb això, ningú sap què està passant, i s'està perdent l'aigua a famílies que no poden pagar. Aleshores, preguntem tipus de gestió, quan s'acaben les concessions i quants parcs d'aigua s'estan efectuant. I el resultat són els mapes que teniu a la web d'Aigua és Vida, que eren els mapes de l'aigua a Catalunya, i ho podeu trobar una miqueta i veure les dades de cada missió. Llavors us explicaré així grans trets el que trobem. Al mapa de la dreta trobem en blau els municipis que tenen gestió pública i en vermell els municipis que tenen gestió privada. Si mirem aquest mapa, doncs tot sembla que potser tenim fins i tot més gestió pública, no? Ja està en blau. Però quan encara és taronja i vermella, que és mixta i privada. Per nosaltres és bastant similar. En canvi, si mirem aquest mapa, que és per habitant, veiem com el blau desapareix, perquè els municipis que tenen molts pocs habitants és on hi ha gestió pública, perquè són els que no tenen capacitat de retorn de les inversions, per tant això, que sigui públic, no passa res. En canvi, quan hi ha més habitants amb més capacitat de retorn, que tenen Barcelona, l'àrea metropolitana, grans ciutats, és on trobem tota la gestió privada. I d'aquí surten les dades d'Aigua és Vida que diuen que més d'un 84% de la gestió privada de la gestió de Catalunya és privada. És a dir, 84% de la població és abastit per un operador privat. Front d'un 16% que és gestió pública. I d'aquest 84%, això és una segona diapositiva, llavors vam fer un altre mapa que explica que il·lustrava quines eren les empreses que tenien aquestes concessions. Anem a veure quines són, a posar-li nom, i el que vam trobar va ser el mapa de l'esquerra, doncs per noms, cada empresa en blau les públiques i en colors les mixtes o privades. També sembla que hi ha molta diferència de colors i moltes empreses diferents. Però quan ho fem per corporacions i ajuntem totes les empreses que són de l'Europa Park i totes les que són d'Aquària, ens trobem en el mapa de l'altre mapa que és tot d'Aquària. I tenim més d'un 70% de l'aigua a Catalunya que és gestionada per l'Europa Park. Per tant, on està la competència d'aquest model neoliberal que amb la competència farà que un grup es solucioni? En el cas de l'aigua, sentim molt a parlar de l'oligopoli elèctric i d'aquestes sis empreses que controlen tot, però és que en el cas de l'aigua directament és un monopoli que s'adona i ho està gestionant. I és un mercat captiu on tothom ha de pagar l'aigua, perquè si no, no volem viure més de 3 dies sense aigua. I llavors tenim l'últim mapa, que és el resultat de la pregunta de quants talls d'aigua estan en el municipi. I el que ens trobem és que tots els que estan transparents no ens van contestar, tots els que estan en risc ens van dir que no tenien dades. Molts d'ells ens van dir que no fessin a l'empresa. Perquè els ajuntaments no sabien a quanta gent s'estava tallant l'aigua a casa seva. Llavors això queda manca. Recordo una manca de control sobre aquest servei, que és un servei públic que havia de controlar l'ajuntament, però que la realitat és que ara mateix no es fa. Detalls tècnics o detalls econòmics? Detalls per executius econòmics. Nosaltres vam fer de remuntar aquesta després de voler enviar-se una carta i no si no es volgués des de l'Ajuntament no posés contacte amb nosaltres i vam entrar de nou la carta, ho vam preguntar en ple i bueno, el resultat no sé si és aquest.
Exacte. Llavors, això per nosaltres anar una mica quin és el control que fan els ajuntaments d'aquest servei públic i responsabilitat i pluralitat de l'ajuntament, però que es deixa a gestió una empresa privada perquè, bueno, per diversos motius, perquè és més fàcil, perquè dona menys mal de cap, perquè ho han fet sempre, perquè no en sabem, perquè a ningú li interessa. Ha sigut molt difícil, no?, posar el debat de l'aigua sobre la taula mentre no hi havia problemes. Ha sigut a partir dels talls d'aigua, a partir que ha començat a haver afectats, a partir que ha començat a haver problemes que ha començat a aparèixer al debat de què és el que està passant amb l'aigua. Abans ningú no s'interessava. Però creiem, nosaltres, bueno, que ens diuen la gent que té experiència, no?, que té molts anys, és que estem com en un moment de segona revolució democràtica. Com va començar la democràcia, el que els alcaldes del principi els preocupaven, la qüestió de l'Ajuntament també té una mica d'esperança. És per tenir els carrers asfaltats, perquè la gent pot arribar a feina sense problemes, i tot el que passava al desoltre no pot ser igual. Però que ara tenim l'oportunitat i potser és el moment de començar a veure més enllà i a pensar com s'està fent i què és el que està succeint, no? Això ens inclou com la segona revolució democràtica, a veure si comencem a canviar. Després tenim dos casos bastant interessants a Catalunya de privatitzacions, una a l'àrea metropolitana i l'altra és el cas d'Aigües Ter Llobregat, que també hem volgut arribar aquí a l'àrea de l'aigua d'Aigües Ter Llobregat, que Aigües Ter Llobregat ha sigut la privatització més gran que s'ha fet a Catalunya, que no ha passat per cap procés democràtic, cap partit la tenia incorporada en el seu programa electoral quan ens han votat, i van decidir que quan va arribar a Convergència el 2011 amb aquesta gran llei òmnibus hi havia un apartat on deia que s'obria la porta a privatitzar aquesta empresa pública que havia guanyat premis a la millor empresa pública segona, la millor empresa pública en el món, dos anys abans de privatitzar-se, que funcionava bé, que va començar a tenir un deute a partir de la sequera del 2008 i que no es va voler aprovar el pla financer que podia haver permès privatitzar-la i que no volés aquest deute per la construcció de les saladores i les estructures necessàries. Què va succeir? Es va decidir privatitzar-la per aconseguir diners líquids. Aquest és un altre dels temes que anunciem des d'Aigües Vida, utilitzar l'aigua com a font de finançament, tant pels ajuntaments com el que fa la Generalitat, amb l'aigua estem llibregat. L'aigua ha de ser un servei públic per a la ciutadania i bueno, ens hem de plantejar si ha servit per finançar els ajuntaments, els col·legis esportius, les obres d'art de Girona o ha de servir per una altra cosa. Aleshores, el que es va fer amb l'aigua estem llibregat va ser privatitzar-la per cobrar el cànon i poder reduir el dèficit de la Generalitat. Nosaltres vam també enviar mocions fa uns anys, es van aprovar mocions a 35 municipis, però així no va servir de res. I el que va passar és que van entrar dues empreses d'aquest concurs, es va adjudicar Acciona, que entre d'altres, perquè si s'hagués adjudicat el bar, encara hagués controlat tot el cicle integral de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. El bar d'aquest monopoli encara hagués sigut més gran. Es va adjudicar Acciona, però el bar va recórrer i vam arribar a una situació molt curiosa on un organisme de la Generalitat va dir que aquesta concessió no era vàlida i la Generalitat mateixa va posar una demanda al Tribunal Superior de Justícia per anul·lar aquest recurs. El Tribunal Superior de Justícia va seguir notificant que aquesta concessió no s'havia de fer i ara mateix ens trobem amb una empresa que està operant en fals perquè s'ha anat al Tribunal Suprem espanyol i s'està esperant quina és la seva resolució. Ara mateix al Parlament hi ha una comissió per investigar i crear una llei per recuperar a Tella. Bueno, veurem si s'acaba o no. I segueix aquesta guerra, no?, entre aquestes dues empreses, el Bar i Acciona, on tenim un altre cas, si passem. Bueno, des del comunicat que vam fer, dient que el Govern de Catalunya es denunciava ell mateix per donar aquesta concessió i per una guerra interna entre la Convergència. I mentrestant, el mateix govern és que Acciona segueix guanyant el deute se'l va quedar a la Generalitat, perquè el segueix guanyant beneficis, tenen una empresa que està operant en fals i que està anul·lada.
Nosaltres demanem que la Generalitat recuperi aquesta empresa pública que funcionava, que era rentable, i que pugui l'estil, perquè el que vam fer va ser pujar les tarifes per poder privatitzar-la. En lloc de pujar-les per reduir el dèficit, a l'últim consell que es va fer abans de privatització, es van pujar les tarifes per poder donar la baixada a l'empresa privada i comandar-la. Llavors, l'altre cas que tenim a Catalunya, on també s'ha anul·lat una concessió que es va fer, és la cas de la ministra, la de l'Empresa de Barcelona. A Sitges no ens competeix, però bueno, és important saber que les dues de les empreses més grans a Catalunya estan ara mateix operant en fals i sense regular. Aquesta vinyeta és la revista Cucut, de principis del segle XX, on ja es deia, no?, com es feia gràcia, no?, com Aigües de Barcelona veia l'aigua i veiem com surten diners de la xerra. I la de l'esquerra és un informe de responsabilitat corporativa de la mateixa empresa en 2009, on directament el que surt de la xerra és un codi de barres. Se'm dona una mica d'idea, no?, de com es concep l'aigua i seguim dominant com concebem l'aigua des d'aquestes empreses. Llavors, l'any 2010 ens trobem a Barcelona en què un jutge demana el contracte a PAS i el PAS no el presenta. I llavors el jutge diu que, bueno, pues que l'aigua a Barcelona no té contracte. I és que som els dos poders que s'ha estat operant durant molts anys sense tenir un contracte signat i a partir d'aquí és quan el president va voler aquesta situació i constituir l'empresa mixta que està aquí. I es comença a veure, no?, com aquesta situació no és només a Barcelona, sinó que també es dona en altres poblacions. Per exemple, a Badalona tenim un contracte des del 1926 sense una durada determinada. Això directament és il·legal. No hi podia tenir cap altre contracte sense una durada determinada. Com has de fer llavors de regulador d'aquesta empresa que t'està operant si no tens un contracte que et digui quin és el rendiment que has d'arribar, fins quan dura, quines són les inversions que has de fer. I això es repeteix en un dels municipis. Aleshores, el que es decideix fer des de l'àrea metropolitana de Barcelona és constituir una empresa mixta sense un concurs públic, no com aquell que va fer un concurs públic. En aquest cas es decideix que l'únic que pot fer és actuar, perquè si no està fent es dona a dit. Des de Gols Vida ho denunciem a l'aprovació del ple de l'AMD, però la creació de l'empresa mixta segueix endavant, fins avui en dia que s'està operant a Barcelona. I és els detalls de com es va fer la repartició, perquè és una empresa mixta, una part la va portar l'àrea metropolitana, una altra part la va portar part, la valoració d'actius que es va fer no va ser gens clar, de fet el jutge en la sentència que va fer el març del 2016 diu que no s'ha fet bé aquesta valoració d'actius, perquè el que es va dir és que tot el sanejament que va portar l'àrea metropolitana va 50 milions, en front de tot el que va portar part que va 286 milions, i això no hi ha informes que ho suportin. I això és el que decideix quants diners s'estan posant en aquesta empresa mixta i com es substitueix. I té una menys accionària. Des d'Aigües Vida que fem és també començar a treballar què és el que s'està pagant a l'aigua a Barcelona, perquè no tenim contracte i estem pagant uns preus molt alts. Llavors traiem una infografia explicant una miqueta a la segona diapositiva què és, quins són els costos que estan associats a l'aigua i els que nosaltres considerem que estan associats al servei d'aigua i els que nosaltres considerem que no ho estan. No? Com ara paguem un 2% per accedir al coneixement d'aquesta empresa en part, un coneixement que ha acumulat perquè ha estat 100 anys operant a Barcelona amb els diners que van ser pagant tots els rebuts. I ara hem de pagar un 2% per accedir al seu coneixement perquè és molt millor que tota la resta. No? Va, entre d'altres. Però sí que hi ha un exercici interessant de fer a nivell municipal, de veure. És un dels primers exercicis que recomanem de veure qui hi ha darrere d'aquestes tarifes, perquè a Barcelona durant molts anys s'han estat aprovant sense la part que hi havia darrere. Quin percent de crèdits, interessos i beneficis que es tenen allà?
Bueno, és que com funcionen aquestes empreses són com a creditores. Llavors el que fan molts cops és agafar els diners del cànon sense imputar-los a la carta de tarifa i el que fan després és haver de pagar crèdits i interessos als ajuntaments i al rebut de tot aquest diners que han avançat. De fet, directament a la mixta de Barcelona, la Caixa és una de les parts. Des d'aigua estira fem una parella, presentem una parella per a aquesta constitució de l'empresa mixta, que és desestimada, però Acciona i altres empreses privades també presenten contenciós administratius, denunciant que aquest concurs no s'ha fet bé, i llavors aquest any, en març del 2015, el Tribunal Superior de Justícia amb aquesta concessió d'aigua de la Virtu Pública. Dient que és un concurs que no s'ha avaluat totes les opcions que es podien haver, que s'ha adjudicat directament al banc i que això no s'ha volgut procedir. Llavors, a partir d'aquí, doncs el que ens trobem són dues empreses a la Metropolitana de Barcelona operant en pals i esperaran a la notificació respecte al Tribunal Suprem de l'Estat. Coses curioses. L'UPAC-PAL era el principal donant de Convergència fins l'any 2013, en què es va adjudicar a TN Acció. Però fins llavors, el UPAC-PAL havia sigut el principal donant de Convergència. Hem trobat, doncs, un dels meus casos de portes giratòries, no? De càrrecs en aquest metropolitana que passen a treballar al bar, gent de Convergència, consultor que a través de consultores s'ha contactat per una empresa o una altra, hi ha molts exemples d'això. I en paral·lel, aquesta empresa que ens va agafar fa formacions per alcaldes, formacions pel Consell Comarcal, formacions pel Consell Comarcal, Poder Judicial, en matèria d'aigües. Llavors, ells són i també formacions de les universitats. L'únic màster d'aigua que es dona a la UPC en fa part. Aleshores, ens trobem amb un monopoli no només de la gestió de l'aigua, sinó també de la formació. Com aquests dubtes que em va dir el Tribunal Suprem de Justícia els està formant la mateixa empresa. Per tant, situacions bastant curioses que nosaltres ens donen què pensar i què no ens fa. Aleshores, davant de tot això, la proposta d'Aigua és Vida és, evidentment, una gestió pública, però no només una gestió pública, perquè tenim molts casos de gestió pública que després fan fallida, que no ens comencen o també hi ha corrupció. El que nosaltres proposem és una gestió pública amb control ciutadà, o una gestió pública que sigui democràtica, perquè cap procés de privatització passa al públic. Una consulta o un procés democràtic, de fet a Itàlia i a Grècia s'ha votat en contra de les privatitzacions, aquí encara no ho hem fet, però de moment a les privatitzacions no passen els processos democràtics. Llavors, que ens agradaria és que sigui una gestió pública, però amb participació de la ciutadania i per tal de poder controlar la gestió de l'aigua i com tornar una miqueta a la idea de l'aigua com a bé comú, on és propietat de tots i, per tant, ha de ser gestionada per tots. Perquè al final no podem viure sense aigua més de 3 dies i no veurem on arribarem. Però també Catalunya, que és una terra on és fàcil que tinguem sequeres, que ben tant es donen aquestes situacions, és important que comencem a prendre consciència. Llavors, tenim el 8 de setembre del 2015 es va aprovar per promoure la llei europea, conjuntament amb el Nombre Autor de l'Aigua, una iniciativa ciutadana europea que reconeixia el dret humà d'aigua a nivell europeu i que està pendent de ser legislada per la Comissió Europea, però ja va ser aprovada. Després, també l'any passat, el 2015, es va aprovar la iniciativa legislativa popular en contra dels desnonaments i enfoqui la pobresa energètica, que es va reduir amb la llei 24/2015 i que ha aconseguit tallar els talls de subministrament d'aigua a casa nostra. Però ha sigut a partir de la ciutadania i de la proposta de la ciutadania, que ara mateix sí que podem dir que no hi ha talls d'aigua a casa nostra i que fins i tot s'està donant aigua a llars que estan ocupades i tot això s'està aconseguint, però no s'està aconseguint perquè hi hagi una llei de Generalitat ni una Europa ni de res, sinó perquè hi ha tots uns col·lectius, en aquest cas l'Aliança contra la Pobresa Energètica, de la que hi hagués vida en formen part, que han estat batallant
i treballant amb això tots els ajuntaments i la Generalitat i les empreses per aconseguir-ho. I sobretot també que siguin les empreses, mentre tinguem aquest model, que esperem que no duri per sempre, que siguin les empreses amb els seus beneficis que es facin càrrec de les factures de la gent que no pot pagar. Perquè el que no pot ser és que estiguem pagant la factura i l'Ajuntament, d'altra banda, estiguin pagant les factures, no? Que estiguin pagant les factures d'Ajuntament i mentre estan aquestes empreses s'estan donant beneficis. La municipalització, com va arribar a casa nostra, va arribar amb el municipi de Figaró, va començar, aquí tenim el grup de defensa del dret i els donem un premi, perquè va ser el primer municipi de Catalunya que va municipalitzar, però això ha anat expandint-se pel territori i ara ja tenim més casos, després va venir Arenys, ja porta uns anys treballant, després altres municipis de Lleida, fins que aquest 2016 podem dir que tenim 12 municipis a Catalunya que ja han municipalitzat. I que això, aquest debat ha començat a sortir a la llum pública i ha començat a interessar la ciutadania, que és esperar la municipalització, que no només que ha començat a arribar a casa nostra i que sembla que és bastant. Quins més casos? Teniu algun càlcul de la diferència entre el que podria costar la gestió que estàs escoltant a una gestió municipalitzada? No dic que cap població, evidentment, però heu fet algun tipus de càlcul que costaria tenir un servei 100% municipalitzat? Clar, això no pot fer un general, perquè hem d'anar al municipi, però per exemple a Barcelona, amb el rebut de l'aigua, a l'informació que hem ensenyat, on dèiem que un 56% dels costos no són associats a la factura de l'aigua, doncs el servei de l'aigua directament aquest 56%. Evidentment després no era així, perquè, però sí que sabem que hi ha un marge. De fet, hi ha casos com París, que després apareix a la presentació, on en el primer any va reduir un 8% les tarifes, ara un any més. Com el veu? Ara mateix, un dels casos que per nosaltres és molt important i s'està donant a casa nostra és Terrassa. Terrassa, la concessió s'acaba aquest any, i porta anys, es porta anys treballant des d'Aigües Vida amb la taula de l'aigua de Terrassa, que és un moviment ciutadà que es va iniciar ja fa uns anys i que ha estat treballant per veure què estava passant a Terrassa, per apretar, per conèixer com era aquesta concessió, com era el contracte, quan s'acabava, treballant amb l'alcalde, apretant amb l'Ajuntament, perquè comencessin a preparar-se per ara, quan acabés la concessió, estar preparats per decidir sobre el servei. Perquè el primer que s'ha de fer és recuperar tota la informació de què està passant, que ara mateix està en mans d'aquestes empreses que ho gestionen i que els ajuntaments s'han desentès totalment i la ciutadania s'ha desentès totalment. Per tant, el primer pas és aconseguir que la ciutadania i l'ajuntament recuperin la informació sobre com funciona el servei d'aigua per la cima. Nosaltres hem posat l'exemple dels talls, però no només és això, hi ha moltes més. Les inversions, l'estat de les tuberies, les fugues, hi ha moltes coses. Aleshores, des de tard s'ha estat fent un treball molt important de recollir firmes, informar a la ciutadania de què és el que està succeint i ara sembla que l'alcalde ja comença a tenir clar que l'única opció, el que diu, és que l'única opció que veu és la gestió pública o gestió directa des de l'Ajuntament, però perquè no ha estat capaç de... l'empresa no ha estat col·laborant durant aquest temps que ja n'ha estat demanant informació. Perquè, els ajuntaments que decideixen municipalitzar s'enfronten a una empresa amb uns recursos per advocats que no són els de l'Ajuntament, no són els de la Diputació, es dediquen molts diners, no? Els advocats llavors, quan un ajuntament decideix entrar en un procés així, ara mateix a Catalunya els ajuntaments es troben com a desequilibri del govern. Llavors, també és igual que ens diga que demanem és que la Generalitat posi recursos a través de l'ACA, es va aprovar una moció al Parlament, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua doni recolzament jurídic, però nosaltres també voldríem tècnic als ajuntaments que van anar municipalitzant. Des de la Diputació es poden fer majories i es pot ajudar, però ara mateix sí que és cert que és una batalla. I per la sala estan bé, la sala seria com el nostre París de Barcelona, si la tens.
Enmig de tot això, amb la sentència del Tribunal Superior de Justícia del Mas, des de Barcelona també es comença a plantejar la possibilitat de recuperar aquests serveis que ha patit la sentència. I també des d'Aigües Vives demanem que es comenci a treballar per posar llum sobre tots aquests contractes que veiem en tota la situació a Barcelona i la repartició d'actius i tot això que hem passat opac, que no hi ha informació, començar a posar llum, començar a treballar i començar a veure també què està passant a l'àrea metropolitana amb l'aigua. Aquest any el municipi de la municipalitza va ser Collbató i hi ha altres exemples, bueno, això és el paper de la vida, però també fem com el seguiment d'aquests municipis que van municipalitzant i podeu trobar a la web. I tenim més processos en marxa. La veritat és que ara mateix molts municipis comencen a preguntar-se què és el que està succeint, perquè moltes concessions s'acaben i llavors tenim una plataforma a Torelló, plataformes a Girona, Sant Cugat del Vallès, Massanes, on les concessions acabaran els propers anys, no? Els 3-4 anys, i hi ha plataformes ciutadanes que es comencen a plantejar què hem de fer, com hem de fer-ho, què està passant i quines possibilitats tenim. Aquí és l'exemple de París, on va baixar el 20% les tarifes i van guanyar 45 milions. Tots aquests beneficis nosaltres pensem que hem de revertir en el bon estat de les xarxes i en les infraestructures que siguin necessàries i no en pavellons o el que s'està fent, que és finançar els ajuntaments a través d'aquest tram de l'aigua i de la vida dels beneficis. Per un moment a nivell mundial i veure que no és una tendència que només es doni a Barcelona, sinó a Catalunya, sinó que està acompanyada per altres ciutats del món, també evidentment per municipalitzar, Buenos Aires i molts altres exemples, i veure que sí que és possible, que cap a casa nostra sembla impossible perquè portem molts anys amb les empreses que estan molt consolidades i que realment tenen tot el coneixement perquè els ajuntaments no li han de demanar, però que és una cosa que és possible i que s'està donant i que hem de començar a empènyer entre totes per començar a caminar cap allà. Si més no, saber més què és el que està passant. I ja per últim, una mica el recurs que oferim des d'Aigües Vives, arrel dels processos que hem tingut fins ara, de les experiències, és aquest any i dia amb 4 idees bàsiques de part de començar. Que per exemple, doncs, si us volguéssim posar, il·lustrar les 4 idees primeres, no?, de què hem de fer. I el primer seria demanar el contracte i informar tarifes per començar a veure quines són les condicions que tenim i si s'estan complint o no s'estan complint. A vegades els ajuntaments no ho volen facilitar, però hi ha una llei de transparència que ens podem acollir perquè ens formin el que sigui com a possibilitat de ser. Alguns contactes de gent, de com començar, com ja, de recomanar les vides, etc. De què ens podem recolzar per començar aquest procés. I per últim, unes idees de com podem fer-ho, no? I és com ens donar a conèixer. Perquè a molt de vegades en els altres municipis és donar a conèixer el lloc que és el que està succeint. Començant, per exemple, posant aquest problema de les tarifes. Què estem pagant amb la nostra família d'aigua? O quantes persones, perquè ara mateix no hi ha talls, però quantes persones no estan podent pagar el lloc? I qui està pagant aquest rebut? És que no ho sabem. I bé, nosaltres ja en sabem, no ho sabem. Hi ha un fons, on posa una part la Generalitat, on posa una part les empreses, on posa... Però quanta gent s'està acollint això? Quanta gent no pot pagar l'aigua? No. Llavors, així com quatre idees per acabar, és que l'aigua és un bé comú, com que és de tots, ha de ser gestionat per tots, que també és un monopoli natural i un mercat actiu, per tant, en aquest cas la competència no es dona, tothom ha de pagar i per tant és un negoci assegurat, un servei necessitari. I per tant, només es privatitza allò que fa falta, això és el que hem estat veient en tots els casos. I per últim, doncs, la idea de la democràcia, no? Que cap privatització ha superat un procés democràtic ni aquí ni en altres països. Per tant, hem de treballar per enfortir la nostra democràcia i anar reclamant que la gestió de l'aigua també sigui una miqueta més democràtica. Començant pels municipis.
Llavors ara no sé si voleu que comentem alguna cosa més de comunitats, tenim